Hola, doncs s'estrena al Teatre Acadèmia de Barcelona, que per cert està portant una programació realment extraordinària aquesta temporada, i d'altres també, però aquesta. S'acaba d'estrenar a Bonaparte. I aquí tenim el senyor Napoleón Bonaparte. Sí, bona nit. José Napoleón o Pepe Botella? Giuseppe. Giuseppe Botella. Giuseppe. No, Giuseppe. Giuseppe. Clar, perquè també era Bonaparte, també. Com es diu l'obra? Bonaparte. Eren de Corsa, Clar. no tanta gent. Clar, aquesta és una de les coses que desvetlla l'obra. I aquí tenim Rustam, el mameluc, que és d'alguna manera és el... Té cognom, també. Rasa. Rustam Rasa. Rustam Rasa. Va El mameluc existir. que d'alguna manera aquesta obra arriba una mica per complementar aquesta pel·lícula que està fent Ridley Scott, a la cantaïra, Napoleón. Al revés. D'acord. Ara parlarem amb ell i li diré. Perquè en aquesta pel·lícula no surt res de les relacions entre Napoleón i el seu germà gran. Què expliqueu en aquesta obra? Secrets que es poden explicar, ficció, realitat... Bé, bàsicament el que té de magnífic el text del Ramon Maable és que utilitza la història d'Espanya, que en un moment concret Napoleó va venir a Vitòria per parlar amb el seu germà, per intentar convèncer-lo que tornés a Madrid, però tot això ho fa a través de l'amor fraternal i de parlar de les vulnerabilitats i les pors que tenim els homes. Clar, perquè en realitat l'obra és una història d'amor. No? Pot ser-ho, és una de les coses que té. Dintre de l'obra hi ha una gran història d'amor, clar. Amor fraternal, que és un tema que el Ramon ho ha dit diverses vegades a les rodes de premsa, també ha insistit molt que és un tema que realment l'apassiona i que troba que se n'ha parlat poc i ha volgut diverses vegades aprofundir en aquest tema i va trobar aquesta història que realment no sap ningú què va passar de veritat, aquesta trobada, això està documentat, però que no sap ningú què es va dir, doncs va trobar que hi havia un forat allà a la història que podia obrir-lo amb aquesta obra. I bueno, doncs és una de les coses que hi ha, la història d'amor. Després n'hi ha d'altres, hi ha també, doncs, bueno, hi ha gent que també gaudirà de les coses històriques que es diuen, que això, l'espoiler ja està fet, no? Però vaja, hi ha altres coses molt interessants, ja no només de la història d'amor entre ells dos, sinó de cada personatge només. També es parla molt de què és el poder, no? De com afrontar-lo, de com desitjar-lo. Clar, hi ha una cosa a l'obra que es diu, estem aquí 2/3 de la història del poder del planeta, no? I és veritat. Napoleó, Josep I Bonaparte, que era rei d'Espanya i de les Índies. Vull dir que hi ha coses molt importants, no tan sols ja pels personatges que ho són, sinó per la història que s'explica d'ells. Relacions de poder, amb un contrapunt que, com succeeix a la majoria de vegades, aquest contrapunt segurament és més intel·ligent i més savi, acaba sent més intel·ligent i més savi que els germans. Sí, bueno, o té més mà esquerra perquè l'ha de tenir. Un personatge que se suposa no té aquest poder, no ostenta aquest poder, però està al costat del poder. I amb la Sílvia, amb la directora, ho havíem parlat, quantes vegades aquest mite de la dona darrere el gran home. Moltes vegades deu haver passat que potser no era una dona, era un criat, era un no sé què, però que en l'àmbit més privat podia, potser, a vegades incidir d'una manera que pot haver girat el destí. Per cert, parlant de Sílvia Munt, la convidem a entrar. Entra, Sílvia. Passava per aquí i he dit, va, benvinguda. Quina és la pretensió de l'obra en aquest moment? Perquè nosaltres comentàvem abans que coincideix amb la cartellera que Napoleón de Ridley Scott, que no explica les relacions entre els dos germans, i aquí sí, és una mica... La de Ridley Scott és un complement d'aquesta, Bueno, és que fa 5 anys que la vaig llegir l'obra jo, O sigui que quan Ridley Scott encara no sabia el que l'havia de fer, i el Ramon estava amb aquesta espècie de neure
i va plantejar, jo crec, una situació molt divertida perquè coincideix un moment històric molt important pel nostre país, perquè a partir d'aquí hi ha 200 anys de decadència absoluta. Un home que és monstruosament brillant, no? I que alhora és un moment on es troben dos germans i tenen tots els problemes que tenim entre germans, la competitivitat, els traumes de família, de quina manera ets vols triomfar més perquè no te n'has portat prou a la família, aquestes coses que gairebé són un denominador comú amb tothom, no? Tot això està aquí dintre i amb aquest to Madaula, que és un to complicadíssim, perquè alhora, complicat, perquè no, complicat de fer bé, perquè per una banda doncs tens molta carn, hi ha personatges molt potents, no? Tant el Napoleó com el Giuseppe, com el Rustam, són dos personatges complexes, complicats, i alhora has d'anar a parar la farsa tirant d'aquest patetisme, no? I afortunadament m'he trobat amb aquests tres monstres, si no seria impossible. La combinació resulta màgica i crec que el públic s'ho passa molt bé. Per cert, al Madaula què li passa amb els personatges històrics? Primer, la temporada passada, el Buffalo Bill. Ara el Jaume el Conqueridor i ara hi ha una part que espera sí que em diu una cosa. No, a ell li passa que a ell li encanta, jo sempre, a mi m'agrada molt llegir contemporanis i tirar endavant, però a ell li agrada molt tirar enrere. I llavors li agrada molt història, i a partir d'aquí, evidentment, li sorgeixen totes les històries, ja saps, aquest no para. No te'ls acabes, no? Els personatges històrics no te'ls acabes. Hi ha molta informació, sobretot d'aquest. Clar, i a més és que la veritat sempre supera qualsevol ficció, perquè dius, mira, escarbes una miqueta i tens tema absolutament brillant, no?, per explotar. Per diverses tertúlies. Per diverses tertúlies. Per tot el que us explicàvem ara, perquè a més explica coses que ningú s'esperava sentir i veure sobre la relació. He de dir que el 60% del que surt en l'obra és del propi Napoleó. És a dir, està documentat absolutament, és el que deia ell, el que desitjava, el que volia. Sembla mentida, homes tan brillants, amb tanta lucidesa mental, amb tanta valentia, i que després es precipitin per un abisme tan increïble fins a arribar a ser uns monstres, no? Però realment el seu ideari era brutal. O sigui, t'estava parlant dels Estats Units d'Europa, de la moneda única, de totes les races i religions barrejades, de l'escola pública laica, de fer la gent igual. De fer la gent igual, i dius, bueno, clar, i de Napoleó només... Els projectes eren molt bons. Clar. Potser la manera de fer-los... I els va fer, perquè clar, els rebia de la Revolució. Però bueno, després va passar el que va passar. No, que deies això de que el Cercle de Barcelona, o sigui, el Josep també, vull dir, molt del text que diu, també està documentat. Ell diu un 30 o un 40%. Josep estava molt subordinat al seu germà. Absolutament. És que ho estava tot el món, estava subordinat a Napoleó. I ell ho estava, aquesta relació de dependència amb els llibres, les biografies del Giuseppe i del Napoleó, tenien una relació d'amor i de dependència increïble, amb unes cartes increïbles. I el Josep, quan arribava al Napoleó, se li queia el món a sobre. O sigui, s'inquietava per com mirava, per què decidiria, si havia fet bé, si malament. La voluntat d'aquest tio era tan brutal que aquest home, que era més culte, que era més gran, i que ja crec que fins i tot podia ser molt més bon rei, com diu, però, clar, depenia emocionalment molt de la força. Però tingues en compte que quan Napoleó encara era a cabo, diríem, el Josep ja es passejava pels palaus, Era un tio que ja estava dintre del món. El que passa que l'efervescència i l'ascendència de Napoleó va ser brutal. Jo he nascut per... Escolteu, felicitats per aquesta obra, per haver-nos obert la porta d'una casa a Vitòria per saber aquesta trobada entre els dos germans i també aquesta aparició del Mameluc, que té molt a veure aquesta història. Mameluc, un personatge també potent, i existia, i dius, mare meva, perquè aquesta relació ambigua amb el Napoleó la tenia. Dius,
Pensem que som molt moderns i s'havia descobert tot, però moltíssim. Ens heu fet entrar la gana, a veure les patates Sí? de chorizo. Sí. Crec que estaven bones, No estava mal, No està mal, no està mal. malament. I voleu un bon àpat. Aquest Nadal podeu venir al Teatre Acadèmia a veure Bonaparte, dirigit per la Sílvia Munt, amb el Joaquim Fet, vull dir, amb el Pau Roca, amb el David Pagès i amb l'Oriol Pirinàs, de protagonistes d'aquesta obra, que és un text del Ramon Maula. Bones festes i bones representacions aquí a l'Acadèmia. I bon any nou. Molt bé. Bones festes! Vinga, bones Adéu. festes. Gràcies. Passeu-vos-hi.